Hola, bona vesprada. Estem així en la gran actriu. Com te diuen, per favor? Purifariza, I de d'on eres? de Cullera. I bo, dimos quina és la teua, com es diu això, la teua ruta teatral o la teua vida teatral i tot el que estàs fent, perquè estàs tenint molts èxits. A veure, conta'm algo. No, això és molt extens, però un any més, així la companyia Tramant Teatre, Rosana Vidal i Purifariza, ens trobem així al coll per a veure tot el que ens mostra en aquesta mostra, que hem notat que ha notat a ser una mostra fantàstica, plena d'espectacles meravellosos i, com no, de companyies convidades també meravelloses. No m'has presentat a mi, no? Hola. He dit que eres Rosana Vidal. Hola, jo soc Rosana Vidal i soc de la companyia Tramant Teatre. A banda també faig altres cosetes per ahir. Ha fet l'òpera en el Palau de les Arts. Presenta el teu nou espectacle, Carmen. Jo vaig a presentar el meu nou espectacle que no sé si es presentarà en octubre. Ja vos avisaré, vos enviaré un correu, seré seva. Podeu estar segurs que vos avisarà tots els dies. Us tocarà Sí, vos tocaré per telèfon perquè és que a voltes vos cride i mai esteu o no me puedo agarrar el telèfon, esteu ocupats, com jo no sóc important, no vaig a dir noms. Bueno, un bes molt fort des d'ací, des del coll. Mira, Pureta, tu no li has dit que has triomfat el teu espectacle, ha triomfat, que te cagues, no sé si es podrà dir, les cartes del Quijote, que ha sigut un gran èxit, que està tot el món en nosaltres, no li ho has dit? 42 bolos en la campanya de l'ANEM, ahí estem, vos besets. I una altra cosa, han fet un espectacle que es diu Això no és vida, que han guanyat 5 xiques, els 5 millors prèmits, millor actriu, millor direcció, bueno, anem a dir-ho, perquè sapigueu que som bones, no? En la mostra de teatre de Mislata. Millors actrius, millor obra, millor direcció, bueno, estem que moleixim, anem a dir. És el nostre any. Espera, és que este micro no està molt bé. Vine, sí, cos. Ine. Les millors actrius, Purifariza, Encarna Sant Félix, Carol Romero, Falcó, Rosana Vidal. Juan Fransat, millor director. Espera, direcció, Juan Francisco Sáez, millor direcció. Després tenim Són també... 3 minuts, Rosana, ja m'ho han passat. Ja m'ho han passat 3 minuts. Bueno, un beset i moltes gràcies, guapa. Adéu. Trau molts flaquetes,